Txecoslovàquia era un estat que el 1991 va decidir convertir-se en dos països veïns, Txèquia i Eslovàquia. I ho van fer de forma completament pacífica. Més de 20 anys més tard, la relació és millor que mai. En un article al New York Times, Rick Zetnik, fundador del diari The Slovak Spectator, deia: "Alguns podrien dir que les relacions són així de bones malgrat la separació. Jo sostinc que són bones a causa de la divisió." I ho argumenta dient que ara els dos països es tracten d'igual a igual. El cas de Noruega és molt més antic i una mica diferent. El 1905 va decidir proclamar unilateralment la independència respecte de Suècia. Tot i les fortes tensions entre els dos països, la situació es va solucionar pacíficament. Es va resoldre amb urnes, on al cap d'uns mesos els noruecs van poder ratificar la decisió de forma aclaparadora en un referèndum. I després de les urnes van negociar. Des del 1952, Suècia i Noruega, juntament amb els seus veïns Dinamarca, Finlàndia i Islàndia, formen el Consell Nòrdic, un fòrum de cooperació d'on ha sorgit el model escandinau d'estat del benestar. A més, ja el 1954 van acordar la lliure circulació de persones entre els cinc països. I tot i no ser veïns, el Regne Unit continua tenint bones relacions amb les seves excolònies a través de l'Associació d'Estats, anomenada Commonwealth, amb qui segueix compartint relacions comercials prioritàries. Portar-se bé amb els veïns és ben normal en els països normals, com ho pot arribar a ser entre Catalunya i Espanya, on no només serem veïns, sinó que seguirem sent germans, pares, avis, tiets, cosins, amics, perquè en democràcia podem decidir canviar el país, però mai els llaços que ens uneixen amb les persones que estimem. 9 de novembre. És normal portar-te bé amb els veïns.